Hola, bona nit, què tal? Arranca així una nova sessió de Deportez. Ja saben, la casa de l'esport, així la televisió d'Eivissa i Formentera, ja els avança en el nostre segon bloc. Poliesportiu, protagonisme per al món de la cistella, amb dos convidats de secció d'eixe Clas Sant Antoni, que va guanyar en el partit de cap de setmana. I en el nostre planeta futbol portem una nit molt carregada, ja saben, amb derrota de l'AU d'Eivissa, amb conseqüències, la destitució del míster Javier Baraja, i també, en tercera, la penya independent, que ja és l'únic equip de les quatre categories nacionals que es manté imbatut. Esta nit, abans, repassem els golaços i els presentem els convidats que tenim. Abans, veiem això que diem, els golaços. Ahí veiem el gol que li va donar la victòria al C d'Eivissa i el gol que li va donar la victòria a la penya independent en aquest supermatch, en aquest superderbi, al camp del Portmany. Esta nit s'acompanya, també hem de parlar, que hem tingut aquest matí sorteig de Copa del Rei, amb un dels protagonistes, contem, esta nit, el míster de la penya deportiva, Manolo González, molt bona nit. Bona nit. Benvingut. Merci. Ara continuem parlant en aquesta temporada que esteu fent. Números semblants ja a la de l'any passat i a veure si pot continuar la ratxa. Esperem que sí. Toro Larbel, molt bona nit. Bona nit. Benvingut. Gràcies. Ara anem en tot, que tenim segona ref, tercera i Copa del Rei. Tenim molt avui. Molt a comptar. Ernesto Espinosa, bona nit. Què tal, bona nit. Bona nit. I al teu costat, Isi Jarreño, porter de la penya independent, que porta ja més de 600 minuts, 7 partits, sense encaixar un gol. Bona nit. Bona nit. Comencem primer. Manolo, míster. Feia temps que esperaven, tu havies quedat ja que algun dia tindries que vindre, i esta temporada, bueno, penya deportiva, estem allà en zona playoff, tercers classificats, malauradament este cap de setmana no va poder continuar la bona dinàmica, un camp complicat, el Rico Pérez, però les sensacions, l'equip, la penya ja ha demostrat que les ensopegades s'alça ràpidament. Sí, contents perquè era un any complicat després de l'any passat, que la temporada va ser molt bona, i pensàvem, havíem una mica incertesa, aviam com començaria l'any, però la veritat que l'equip ha començat bé, ahir vam perdre, però la veritat que molt orgullós de l'equip, com va treballar ahir, com va enfrontar el partit. Penso que no vam mereixer perdre ahir, potser el dia a Lleida, el millor que vam empatar sí que podíem haver perdut, però ahir l'equip va estar molt bé, no va mereixer perdre, i contents amb el treball dels jugadors i del cos tècnic. Una penya que, com diguem, està ferma ahir en zona de play-off, tercera, una mica seguint. El Terol és l'equip que està una miqueta més llançant, no? Podem dir. Sí, també és veritat que ara és massa hora per dir qui està a play-off, qui no està a play-off. Millor està aquí, òbviament, que està baix, això està clar, però queda molta lliga i, per exemple, jo he vist el Terol dos partits ja perquè ens ha tocat analitzar rivals. I, el Cira, per exemple, va poder perdre tranquil·lament i va guanyar. I està en dinàmiques que a vegades passa això, que tens aquesta dinàmica bona, que l'equip va un poc guanyar, però ja es va veure l'any passat que va començar igual i la lliga es va fer llarga també, així que és una lliga igualada i molt complicada aquest any. Després continuem parlant d'aquest superderbi que tenim també diumenge, no?, davant el C d'Eivissa, i un sorteig de la Copa del Rei que portarà un equip històric, un Màlaga, després parlem. Sí, perfecte, partit bonic. Partit bonic, això serà cap de setmana del 12 o el 13. Exacte. N'hi ha que fer una quidra perquè el camp del Santa Eulària estigui ple. Sí, aviam si pot ser que hi hagi més de 100 persones el dia de la Copa del Rei, si és possible. Ara de seguida tornem. Isi Jarreño, inmejorable la temporada, podem dir, no? Estreno de la penya independiente en tercera, co-líder, i tras la derrota ayer por 1-0 del Guijuelo, único equipo de las 5 categorías nacionales que está con la portería cero. Sí, es verdad que los números son bonitos, y importante al final para un equipo que aspira a luchar por ese ascenso o ese objetivo que tenemos, y intentaremos seguir así ahí arriba. A principio de temporada, debutabais en tercera, se ha armado un buen equipo, pero ¿pensabais que podríais estar tantas jornadas sin encajar con portería cero con el candado echado? A mí, si me lo dice a principio de temporada, les digo que es imposible. O sea, hacía tiempo que no veía los números que al final en tercera división cualquier estrategia, cualquier jugada, pues al final hay un gol.
y bueno, pues está funcionando ahora el partido a partido de la portería a cero y sí, esperemos seguir así una cuanta más y hacer algún récord por ahí. Y cuantos partidos están complicados, Manolo, siempre está la jugada pilota parada con el Ken Bisbui de Samu Pinto, ¿no? Bueno, aquesta més que pilota aturada és una falta, és talent del jugador que, bueno, marca un golaç espectacular. I bueno, Samu Pinto és un jugador que penso que és curiós que estigui, sense desmereixer a ningú, però curiós que estigui a tercera pel nivell que té. Tot i així penso que la Penya Independent és un equip que vol tirar cap amunt, és un equip ambiciós i que a més ho estan fent les coses bé per fer un equip gran i que vagi cap endavant. Sí, tenen a Samu Pinto, però també tenen a Fernando Andrada, que va comentar Mario pel matí que igual tenia algunes molèsties, al final va jugar els 90 minuts. Té un equip per a jugar en tercera i aspirar al play-off. I tant que sí. I tant que sí. I abans que res, com dèiem, passem a segona divisió. Ernesto, Tolo, Manolo i Isi. Partido dissabte a la nit, Camp Mises Palladium. L'AU d'Eivissa, que es posa per davant, Cristian Herrera, i el Levante, en un jugador menys, remonta, i en acabar el partit la directiva comunica el que tots pensaven, que era la destitució de Javier Baraja. Bueno, ya empezó el partido, que cuando dieron las alineaciones, cuando nombraron a Javier Baraja, ya hubo una pitada, todo eso ya influye en lo que es el ambiente, pero yo creo que hay que hacer un análisis mucho más profundo de por qué se ha llegado a esta situación, ¿no? Todos sabemos que al principio ya había un director deportivo soriano que cesó, posteriormente vino el actual, se cesaron una serie de jugadores a final de temporada que incluso mucha gente no estaba conforme porque habían dado muy buen rendimiento, como el caso de Manu Molina, etcétera, etcétera. Se hicieron una serie de fichajes de jugadores buenos, pero algunos de ellos inexpertos en esta categoría. Se firmó un técnico que realmente, yo no dudo de su profesionalidad y de su saber, pero no venía de un referente a un equipo, venía de un equipo filial, y todo esto ha influido en el ambiente. Yo creo que ha llegado a esta situación que es esta hora, ¿no? Yo creo que la situación es preocupante, pero quedan muchos partidos para poder rectificar. Ha habido partidos buenos, ha habido partidos que el equipo ha demostrado que tiene condiciones para estar mucho más arriba. Lo que pasa es que estamos en una categoría en donde hay una gran igualdad y por eso lo vemos en los resultados. Hay muchos partidos 0-0 y tal, y eso demuestra. Entonces, yo soy partidario de que a los entrenadores pues se le dé un margen. Lo que pasa que hoy en día en el fútbol mundial, porque esto antes solo pasaba prácticamente en España, hoy en día está incluso en la primera, 5 partidos que no ganas y el entrenador se va fuera. Y claro, eso, esta ley, es muy difícil para un entrenador o para un cuerpo técnico poder trabajar, y eso lo sabe más Manolo que yo, porque está ello. Yo ya llevo muchos años sin entrenar, pero es esto, el entrenador está ahí pendiente de los resultados, y es muy difícil hacer un trabajo muy serio en estas cosas. Ernesto, tirando el topic, lo de Javier Baraja, podían decir que era la crónica de una destitución anunciada. Sí, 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 sí. Aparte de que, bueno, el calendario tampoco le ha beneficiado, porque han venido todos los equipos. Y del Burgos. Sí, sí, pero bueno, todos los equipos que tenían que viajar en agosto a Ibiza han sido los transatlánticos, porque son los que más dinero tienen, y ahora el calendario pues no le benefició en primera instancia. Pero vamos, es una muerte anunciada. Me da un poco de pena por la forma en la que ha sido, justo después de la rueda de prensa que da, porque no le comentan que si sigue con fuerzas para seguir, él dice que sí, y luego a los 5 minutos creo que sale el comunicado oficial. Me da pena también que piten a jugadores, la propia afición, porque yo soy jugador todavía y que te pite tu propia afición, yo creo que es un... Si no tienes la personalidad que... Si no tienes mucha personalidad, una dinámica. Sí. El partido, la primera parte fue una primera parte buena. Ahora jugó con dos pivotes, jugó con Morante y con Pape, que le dio entrada, volvió a Penn y al final apostó por Juan Ibiza. Por Juan Ibiza no, apostó por Gálvez. Porque Goldar tenía un problema médico y no iba a ser de la partida tampoco. Lo dijo también en rueda de prensa. Y el equipo de la primera parte jugó bien, tuvo la suerte del gol, una buena jugada de Nolito que centra segundo palo y la enchufa Herrera. Y luego la mala suerte de que con un jugador menos, a falta de 20 segundos para acabar la primera, un pase de Johnny Montiel. De Frutos fa una victoria. Y de Frutos hace un par de recortes y mete el gol. Luego la segunda parte, cuando el equipo pensaba que se iba a echar arriba, toda la gente que intentó animar,
pues el equipo no dio con la tecla, el míster al final, la desesperada, metió todo lo que tenía el banquillo, todo el arsenal, metió a Bous, metió a Darío Poveda, metió a Sergio Castel, pero no le valió para nada. El equipo se han puesto ahora en puestos de descenso y ahora para salir de ahí pues va a ser complicado. Se supone que entre hoy y mañana darán el nuevo nombre del técnico que andan barajando. Hay muchos nombres. Joaquín Caparrós, que no sabemos todavía, Jukic, Ranieri, visitó Ranieri. Ranieri también, que me parecía extraño, pero bueno, el que venga será bienvenido y le queda mucho trabajo. Aunque ahora de estos últimos 6-7 partidos que le quedan a UD son 4 en casa. O sea, tiene encima equipos asequibles, Mirandés, Andorra, el Leganés que está subiendo, son equipos que más o menos serán de nuestra liga y esperemos que el míster tenga tiempo para trabajar y lo haga bien. Un míster, anem a sentir les últimes paraules, la última roda de prensa, el seu parer en la roda de prensa postpartit a Can Mises. Es evidente que el equipo hoy en la segunda parte no ha estado bien ante un equipo contra 10, que nos ha costado muchísimo gestionar nuestra ventaja. Cuando mejor estaba el equipo hemos encajado antes de irnos al descanso y jugadas puntuales nos siguen lastrando y después inexplicable cómo el equipo se deshace en una segunda parte en la que teníamos que haber tenido la pausa suficiente como para someter más al rival y poder hacer el segundo, pero te viene el segundo suyo y inexplicablemente empezamos a hacer cosas que no tocan y de ahí el caos. Bueno, me veo con fuerzas de intentar levantar a los jugadores, de intentar pensar en el siguiente y el día a día. Esto es el día a día del entrenador y bueno, pues evidentemente no es el mejor de los días para un entrenador cuando pierde 3 partidos seguidos y las circunstancias que lo hemos perdido hoy, pero bueno, es parte del juego y así lo asumimos. Ahí escoltaven les paraules del míster, de Javier Baraja. Manolo, per cert, hem tingut una baixa d'última hora nosaltres, el Lavi, li desegem una recuperació ràpida, hem tingut un contratemps. Però sí, va ser curiós com va conèixer el Lavi. Esperem que no siga res. Esperem que recuperi després, aviat. Si es pot contar, després ho comptes, però si no... Sí, no, i tant que es pot contar. Després ho contem. Que hoy, precisament, que venia Manolo... Oi, que estava entusiasmat ell en la visita de sí, Manolo. Sí, perquè ja m'ho va dir que volia que vingués i... Una llàstima, però bueno, ja li desegem una ràpida recuperació. Parlant de místers, sempre està la dita de és més senzill desfer-te d'un del míster que desfer-te dels 14 o 15 com dia Toixa, cabrons que tens, però en el cas este a més l'afegim que des del rum-rum que n'hi havia des del mes d'agost ja, a veure quan dura Javi Baraja. Sí, però estem al tòpic sempre, jo sempre dic una cosa que a toro pasado és molt fàcil dir-la, però la gent diu, parla de l'experiència segonada a Baraja, per exemple, o perquè tenia experiència tant de posar a entrenar. Sempre dic el mateix, Guardiola quan el van posar, me'n recordo el primer partit que va jugar a Numancia que va perdre i ja el volien fotre fora. S'ha demostrat que és un crac. Igual que el cas de Guardiola, perquè ha sigut un jugador, no es dona sempre, perquè no és així, perquè s'ha demostrat amb més jugadors que han entrenat a segona B i no els ha anat bé, penso que a vegades s'has de posar gent a entrenar. I això sí, deixar-lo entrenar. El que no pots fer és a la jornada 6, 7, 8, pensar que aquest entrenador no val. Després passen moltes coses, una temporada, això no ho dic per l'Eivissa, ho dic en general. En general. Jo, per exemple, sempre dic el mateix. I que sempre es posa el focus en el míster, no en els jugadors. Jo signo l'entrenador, i potser durant la temporada poso 3 entrenadors diferents, i l'equip acaba baixant. De qui és la culpa? Llavors. Del director esportiu. A vegades, no ho dic en aquest cas, no ho dic, que ningú m'entengui malament, però és que ha passat a molts clubs, això. Molt fàcil agafar un entrenador. En què valores fer un entrenador fora? Perquè ara, en teoria, què fas? Tens que buscar un míster que s'acomode al planter que tens. Exacte, i això com ho trobes? Al sistema que jugues... Ha d'estar un míster que està aturat, l'has de buscar amb aquestes circumstàncies, i dius, vaig a buscar un míster que tingui molt de nom i que porti molt de temps entrenant. I què? I què et garanteix això? No ho dic, torno a dir, no ho dic pel meu cas ni per un cas en concret. Jo penso que s'ha de fer una anàlisi, igual que quan fitxes un jugador, i l'analitzes, el veus i tal. Qui analitza l'entrenador? Com es fixa en l'entrenador? Algú veu treballar un cos tècnic? Cap equip. Firmes perquè ha fet una temporada molt bona o perquè ha fet un ascendit o que ha fet play-off. Ningú sap ni com treballen els entrenadors. Jo si fos director esportiu, que no sé si el serà algun dia, jo el que faria és anar a veure entrenar. Si vull aquell entrenador, intento anar a veure l'entrenar. Formes de treballar, com treballa, com és el dia a dia... I veus el diumenge si el que ha fet durant la setmana es reflexa el diumenge. Però clar, tu fitxes un entrenador perquè ha tingut un nom, té una trajectòria, fa 10 anys ha fet temporades molt bones, i què més dona? Qui l'ha vist entrenar? L'has de veure entrenar i analitzar, penso jo, i a partir d'aquí penso que és més difícil equivocar-te.
perquè tant el míster, la figura del míster, si és jove, si té experiència, és portant-lo al terreny de joc. La penya els últims anys s'ha nodrit de jugadors amb poca experiència en segona B. Però és que és el mèrit. I és un aparador, i el jugador que val, i és un aparador que ha valgut Loren Buron... Sí, però el mèrit, per exemple, el que ha fet el Madrid ara amb Rodrigo, Vinícius, el que ha fet amb Varane, això és el mèrit de Pedri. Esperar. Pedri, si fitxar aquest jugador, fitxes a, jo què sé, com va fitxar el Barça fa anys, a Coutinho, és una barbaritat. Jo penso que el treball d'un director esportiu o d'un club, o quan dic director esportiu és tota la secretaria tècnica, és analitzar jugadors i veure jugadors. Al final és com fas la feina. Nosaltres el que fem, per exemple, nosaltres és veure molt de futbol al cos tècnic, que som els que assignem jugadors al final a la penya per dir alguna cosa. Clar, el tema d'Arnau, per exemple, quan va venir el passat, que ho parlàvem fa un moment. Correcte. Arnau, perquè ja l'havíem vist i, hòstia, dius, una nova tercera el portes aquí? O Lucas del Madrid, del juvenil del Madrid. Mm-hmm. Sí. Si tu no pots pagar altra cosa, te l'has de jugar amb gent així, però l'has de posar i deixar-lo jugar. L'has de posar un dia, treure l'altre, posa'l i si s'equivoca el tornes a posar. I si als 15 partits o 10 partits no funciona, és una altra història, però li has de donar confiança perquè jugui el jugador. I després, Ernesto, Tolo, míster, Isi, a més de la confiança en el projecte, en el míster, també pot penalitzar el fet de que en l'Illa encara no és conscients de que l'Aude està en segona divisió. Igual se l'exigís massa a un equip que porta 2 anys en segona divisió i que havia estat 2 anys en segona B. Sí, más después del año pasado con Paco Gémez, que nos tuvo a toda la isla a que si llegamos al playoff, que si podíamos, teníamos opciones. Claro, la isla se ilusionó y en este momento pues la gente exige y paga su abono, paga su entrada y quieren que el equipo esté lo más arriba posible, pero hay que ser realistas, como has dicho tú, y estamos jugando contra equipos que han bajado de primera. Es que está el Tenerife, es que está Las Palmas. Y pues que tienen mucho más presupuesto que la UDE y no se puede ganar todos los partidos, y más en esta liga. Es muy complicado, cada vez peor. O sea, yo creo que al nivel de tanto segunda B como primera, como tercera, como todas las ligas, es muy complicado ganar varios partidos seguidos. Y también todos los equipos atraviesan malas rachas. O sea, ¿quién te dice, Manolo, que ahora tu equipo pierda 4 partidos seguidos? Yo lo he dicho todo el año. Siempre tienes que tener rachas buenas y rachas malas. Hay que acostumbrar a los jugadores también a las rachas malas, para que estén preparados. Y para las rachas buenas igual, para que la gente no se venga arriba y diga, somos los mejores. No. Habrá partidos que serán buenos y rachas malas y buenas y todas. O sea, es que es así. Sí, pero hacer que cuando te arribe el primer gol, que algún día arribará, que no siga tots els partits ja encaixar gols, sinó que hi ha que refer-se i el endemà, el següent partit, reset i a jugar. Eso nos decía el míster el otro día, que a ver si no iban a marcar un gol ahora en minuto 3 y nos íbamos a quedar todos con las caras así para abajo. Nos quedamos así y a jugar. Y es verdad, al final llegará el momento que el fútbol y pierda un partido, pierda todo y lo hayas dado todo en el campo y no se puede ganar, es verdad. I tot el míster, Ernesto, ha arribat a aquest moment, Javier Baraja ja és desgraciadament història. En aquests casos, per què apostes? L'experiència? Està clar que difícilment portaran un altre projecte semblant al de Javier Baraja. Ara ja ha de ser un jugador, un míster amb nom. Però el que tu dius, els místers amb noms estan en el paro. Sí, per això et dic que a vegades jo penso que has de buscar, primer, tenir una idea. Jo crec que has de tenir una idea, que torno a dir, passa poques vegades, una idea del que vols. I a partir d'aquí buscar un entrenador adient per aquesta idea del que vols. Jo crec que l'Eivissa fa bé ser ambiciós, volent que l'equip estigui a dalt, volent fer play-off, però ambiciós i a vegades realista. El que tampoc pots fer, penso jo, és tornar-te boig. I has de, per treballar, una mica d'estabilitat, necessites estabilitat, tenir una mica de tranquil·litat també, que també ajuda. I penso que això sí que potser, hòstia, trobo que li falta. I insistir més en el missatge que l'objectiu és la permanència. Bueno, i potser permanència i començar per aquí, perquè al final quan la permanència, si la tens a la meitat de lliga la permanència, ja pots canviar el xip. Ja comences a mirar cap a dalt, això ja és la primera senyal. Però penso que ara encertar amb l'entrenador és important, però també penso que sobretot la plantilla és la que ha de tenir confiança. Al final qui ho tira endavant, jo sempre ho dic en el meu cas, jo depenc dels jugadors, si els jugadors no tenen cert nivell, per molt que fem els entrenadors, és mentida, tu depens dels jugadors. I el que digui que no, torno a dir, d'entrenador que digui que no, és mentida. Depenent dels jugadors, i els jugadors són els que juguen, són els protagonistes, i quan la caguem nosaltres és quan volem fer més del que toca. Esta tarda es rumorejava que guanyava posició en Sanquela, el cap de setmana també va sortir el nom de Joaquín Caparrós. Què penseu, quin perfil? Bueno, yo pienso que... Si tot es va parlar en un principi, recuperar a Paco Gémez. Como en todos los casos, muchos nombres, muchos rumores, se habló de Joaquín, se habló de
ha dicho hoy, la última hora, Anquela, que Anquela tenía un 90%, que el presidente se había reunido con 4 entrenadores y luego faltaban 2 más. Bueno, no sé cuál será el elegido. Yo nunca he sido partidario de estas cosas, de que un entrenador se reúna antes con un presidente o tal para tal. Si quieren firmar al entrenador, yo creo que ya tienen que conocerlo perfectamente. Tienen que ser lo suficiente profesionales, como decía Manolo, una dirección deportiva, y tiene que conocer tanto los jugadores como los entrenadores, tiene que conocerlo todo. Y de ahí decidir todos qué proyectos puede hacer un entrenador. En la liga, comenzada. A los 5 partidos nos reunimos y tú y yo, y hazme un proyecto. ¿Qué proyecto vas a hacer tú si a los 5 partidos te van a echar, si no ganas? Un proyecto se puede hacer en un fútbol base, en tal, en trabajar unos años, presentar un proyecto. Pero en el fútbol profesional hoy en día nadie. Y lo que decía Manolo, los equipos, el Madrid y el Barcelona, fichan grandes jugadores. El entrenador puede hacer su trabajo, pero los que ganan los partidos son los jugadores. Si no hay buenos jugadores, los entrenadores no tienen nada que hacer, por muy bien que trabajes. Y es lo que decía él, nadie va a ver el trabajo del entrenador. El entrenador es una persona que realmente vive de los resultados, no de su trabajo. Y a Vegades també la calma, tiene una miqueta de cap, de cervell, de seny. Carcedo fa unes setmanes estava en un pas fora del Saragossa i... Bueno, el saca de sempre, la gent es posa... Arribiscolat. Però saps, jo per exemple miro a Idià, que jo conec a Idià, que és el del Leganés. Per mi és un tros d'entrenador. M'he enfrontat a ell, és un molt bon entrenador. Ha començat perdent. Jo crec que si el deixen treballar, l'equip anirà cap amunt segur. I penso que és la manera de fer. A mi em va passar a l'Ebro fa anys. Vam començar, 9 partits, no havíem guanyat encara. Vam acabar fent una Copa del Rei molt bona, vam acabar a punt de ficar-nos a play-off i fent un any bastant bo, la veritat. Hòstia, penso que a vegades que et deixin treballar és important. La piloteta, al final és la piloteta que entra. No, i a vegades... El cas contrari, Bolo, venia de triomfar i ja ha durat el que ha durat en Oviedo. Per això et dic, és complicat a vegades, que la gent es posa nerviosa molt aviat i a vegades amb 10 partits a tu no et dona temps, són jugadors nous, és un equip nou. Molta gent que arriba cada any, és molt complicat fer que l'equip rutlli en 10 partits. És que avui en dia no pots ni perdre per temporada. Si tu comences per temporada perdent i arribes a la segona jornada de Lliga i perds, ja tens un problema a sobre com a entrenador. Pues pendents, igual a estes hores ja la UD Eivissa ja té míster, tot és possible. I este matí, com deien, també tenien sorteig de la Copa del Rei amb un emparellament estrella per als nostres representants. Ho veiem. Peña Deportiva. Trayendo en primer lugar la Sociedad Cultural y Recreativa Peña Deportivo, el equipo de Santa Eulalia del Río, en la isla de Eivissa. Málaga Club de Fútbol. El Málaga Club de Fútbol. Valencia. Solo 3 bolas ya de segunda división. Unión Deportiva Eivissa. Y va a ser la Unión Deportiva Eivissa. Eivissa. Que se vea el rival Club Deportivo Eivissa y las Pitiusas, ahora sí. Ahora sí. Rayo Majadahonda. Contra el Club de Fútbol Rayo Majadahonda. Ese será el emparellamiento con Diem. El emparellamiento estrella ya ha caigut a la Peña Deportiva. A més, en Màlaga, de Pepe Mel. Sí, partit bonic, equip històric i un partit... Penso que perquè la gent vingui al camp d'una vegada també, que ja ens toca. I partit, penso que per disfrutar-lo, intentar fer un bon partit i intentar passar. Intentar passar, com sigui. Un Màlaga amb un viejo rockero d'estos, Rubén Castro, en la davantera. Sí, amb gent diferent, òbviament. Aviam, és molt difícil eliminar un equip d'aquest tipus. Però per sort he tingut la sort de viure-ho 2 vegades a Badalona amb equips de super categoria i saps que un partit i el teu camp canvia tot realment. Llavors penso que si mentalment estem forts, jo crec que els hi posarem difícil almenys. I a partir d'aquí aviam què passa, però que els hi complicaré la vida segur. Confiem en que el públic tingui una resposta ja a un equip de segona divisió d'un històric com el Màlaga, que és un bon diumenge i que tinguem futbol de qualitat. Esperem que sí. I en el cas dels altres emparellaments, menys, podríem dir que molt menys atractiu. El cas del Rayo Majadahonda, que és una moneda a l'aire, perquè... El Rayo Majadahonda, que està muy buen amigo mío, Alfredo Santalena, que coincidí con él en el Eivissa, yo director deportivo y otro entrenador en la última época. Y claro, todo el mundo supongo que esperaba que fuera un equipo como... Un segundo o un primero. Exactamente. Y jugando al UD Eivissa yo creo que no va a tener problemas, pero vamos, todos los partidos hay que jugar. Me acuerdo del partido que jugó la Ponferradina aquí contra la Peña,
que la Peña mereció mucho más en aquel partido que y en aquel momento la Ponferradina, uno de los equipos grandes. Va a ser el de Leo aquí. Román, ¿no? Estaba Leo en la portería, por ser. Me parece que sí. Ernesto. Bueno, son partidos para ilusionar y para dejar que la gente pues disfrute estos partidos, porque son más que nada para disfrutar. Hay opciones de ganar, como siempre, porque juegas en tu campo, ante tu público y con toda la motivación que eso requiere, porque juegas contra un equipo superior categoría, en el caso de la Peña, y encima juegas contra ilustres como Rubén Castro, etcétera, etcétera. O sea, es un partido para disfrutar. No sé si la rotación es Manolo o tiene pensado mantener el mismo 11 o lo que fuera. Pero es un partido. Él cambia por rotación. Cambia bastante los jugadores a veces. Este año, mira, de los años hasta ahora que estamos cambiando menos. Pero bueno, los que lleguen mejor ese partido son los que van a jugar. La posición en la liga te va a dar igual, ¿no? No, me da igual. Lo vamos a tomar como un partido de liga. Encima, siendo domingo, o sábado o domingo, el partido no lo vamos a tomar como un partido de liga. O sea, que vamos a ir a competir para. Porque sabemos que encima pasar a nivel económico al club le ayudaría. Claro. Y encima ya te garantiza, entre comillas, que te va a tocar un equipo. Un primero. Un principio de primera. Primero, de teloneros del Mundial, Feu. Esa Copa del Rey. Exacto. En el CAL de la Peña Independiente, el somni de la Peña de la Copa del Rey va a ser l'any passat. En Wine, Capficats en la Liga, ¿no? Nosotros, pues al final, pues la Liga. Debería haberla jugado, creo. Lo que pasa, claro, ganó la Peña, ¿no? La Peña B fue. Que ganó la liga. Sí. Y bueno, nosotros pues ese fin de copa descansaremos, que también nos vendrá bien irnos a nuestras casas. Y bueno, pues a seguir al final de la liga, que es nuestro objetivo. Y trabajando el objetivo playoff. Objetivo playoff. Ascenso directo. Eso sería mejor. Y anem a veure ara, si vos sembla, la crónica del que va a donar de sí la jornada a la segona Real Federació. A segona federació, victòria del CD Eivissa a Can Mises 3 contra el filial del València. Els d'en Raül Garrido guanyaren gràcies a un solitari gol de Marc Mas en sa primera meitat. Una victòria que els fa escalar posicions en sa classificació i atracar-se a sa zona de play-off. Uns llocs de privilegi on hi ha la penya esportiva que hi va patir sa primera derrota de sa temporada en caure per 2-1 contra l'Hèrcules. Marc Fraile va avançar els de Santa Eulària en el minut 5 de partit, però els alacantins remuntaren amb un gol en cada part. I victòria del Formentera al camp de l'Alzira. Mendy va marcar l'únic gol del partit en el minut 45. La penya esportiva és tercera amb 15 punts, mentre que el CD Eivissa i el Formentera en tenen 12 cadascun. El pròxim cap de setmana, derbi eivissenc a Santa Eulària entre la penya i el CD Eivissa. Ahí veien jornada, victòria important del CD Eivissa davant el València Mestalla, triomf també del Formentera, malauradament la penya, el Rico Pérez el podem posar ja com camp maleït. L'any passat davant el Múrcia 2-1 i este diumenge 2-1 també. La veritat que no tenia com a camp maleït, però porto una ratxa ara dolenta últimament. Bé, partit que ja et dic, l'equip va estar bé, hi ha una jugada clau que és el minut 14, on parada Xema Moreno, escandalós, escandalós. I la clau del partit és que els dos gols són molt evitables que es marquen i que perdonem quatre situacions de gol molt clars. Però bé, la situació real de l'equip és que el partit va ser bo, marxo molt orgullós de l'equip del partit d'ahir, tot i perdre, i la línia de l'equip va estar així, bona. Així que el que dèiem abans, ni quan guanyes t'has de tornar boig ni quan perds has de perdre la calma. La calma, organitzar el partit, que ja ho hem fet, i ara preparar el partit de diumenge, que és un partit complicat. I el millor és això, que te pots llevar l'espina en un derbi. Sí, un derbi complicat. És un partit complicat pel tipus d'equip, la plantilla de l'Eivissa és un molt bon equip, el míster és un bon míster, i serà un partit igualat, molt competit segur, però... I vos conegueu molt. I bonic, sí. Moltes vegades hem enfrontat i ens coneixem bastant, i ja et dic, és un partit bonic per veure i alhora molt difícil de jugar-lo. Tolo, ahir estàvem a Can Mises i... Arribava, ja tocava que el CD traguera un partit. Bueno, tocava que cuando te adelantas, que había pasado el año pasado y había pasado este año, que te adelantabas. Todos tenían en mente el partit del Terol. Ayer el equipo estuvo, supo mantener el resultado y yo creo que había mucha gente, como también el partido anterior, y la gente se fue contenta. La gente lo que quiere es ver ganar. Y eso es lo que pasa. En cuanto a la Peña, lo que ha dicho Manolo, está en una gran línea, está arriba, por méritos propios, y eso es muy importante. El año pasado fue una gran campaña, yo soy un defensor ultranza
de este equipo del año pasado, de este, porque creo que se ve el trabajo del técnico y del cuerpo técnico y de los jugadores, que eso se refleja en el campo cada domingo, ¿no? Vaya donde vaya. En cuanto al Formentera, una gran victoria. Ten en cuenta, y en cadena 2, que le bebe a Mitchell también. Ten en cuenta que después de los irregulares que había tenido, que había perdido, está con 12 puntos. O sea que si Formentera no hubiera patinado en su casa, también estaría uno de arriba. O sea que los tres equipos ibicencos están muy bien clasificados. La Peña es el que mejor lo tiene, porque si no hubiera sido, si ayer saca un punto más o tal, es que está ya tal. Claro, de momento Teruel está un poco imparable, pero vamos, queda mucha liga y pueden pasar muchas cosas. Ahí te vas a posar baixa, esta vez en Palma, tú, sí, que vas a perder el partido, pero bueno, victoria del CD, victoria de Formentera. Victoria muy importante del CD para afrontar el derbi del domingo con las máximas garantías y que sea un partido bonito. Hacemos un llamamiento a la afición, a ver, de una vez por todas, que vayan a Santa Eulalia y que haya ambiente de derbi, de fútbol. Y que no siga el del Bomba Soles. Que siga acompañado. Que va a hacer bastante calor, que lleven gorrita y algo más, y una botita de agua. Respecto al Formentera, hace dos semanas decíamos que Mitchell estaba en la cuerda floja y vamos, que sí se ha saltado de la cuerda. Ahora está mirando de cada vez más arriba, está muy cerquita del playoff y el que se descuide, pues ya podrá entrar ahí, tanto CD como Formentera. Lo de la Peña, tenía muchas ganas de que estuviera Manolo aquí porque quiero que me cuentes qué les haces a los jugadores, porque te quitan, cada año te quitan 5 o 6 jugadores y vuelves al año siguiente y sigues con la misma dinámica de victorias, de resultados, de juego, de todo. No sé qué les das. Bueno, a nivel de traer jugadores, pues intentar ver mucho fútbol, que es lo que te va a ayudar al final a traer jugadores. Y después lo que te he dicho antes, al final son ellos los protagonistas, hacer que ellos crean que son los protagonistas, bueno, crean, ¿no?, que ellos se sientan protagonistas del equipo, de las victorias, intentar ayudar y no perjudicar, sobre todo, y bueno, sumar, ayudarles en todo lo que podemos, intentar darles toda la información que tenemos sobre el rival, preparar los partidos lo mejor posible y ya te digo, intentar no equivocarse. Ayer, de hecho, ya os lo he dicho hoy, el empate es un fallo mío. El gol de ellos es una acción que yo ya... Las entradas... ¿La habías visto? Sí, no la había visto, pero Alvarito, el extremo que juega pica cambiado, el extremo izquierdo de ellos, era el mejor de ellos. Falso gol. Y nos estaba generando problemas en la situación, en banda derecha con Samu. En el momento que cambiamos a Tonda y se acabó. El gol viene por... El segundo viene por desajustes, ajá, pero no viene porque rebase a Ton en este caso. Si quizá hubiéramos puesto a Ton antes ahí, seguramente... Por el tipo de jugador que es Ton, hubiera sido más complicado que lo rebasase. Y eso es una cagada mía, lo tenía que haber visto, bueno, lo vi y no lo hice tarde, 5 minutos antes. Sí. Ahora todo lo pasado. Pero lo que te decía, intentar ayudarles y ya te digo, y que a partir de ahí que ellos estén lo mejor preparados para llegar al domingo y sobre todo que hay una cosa importantísima. Tenemos 20 jugadores que todos pueden jugar. Tenerlos a todos enchufados, eso es lo importante. Exacto, y al final la competencia no es decirle, oye, cuidado que como no entrenes bien o como no compitas bien no vas, sí, a jugar. No, es el momento que no lo haces, sentarlo y poner a otro. Y en eso tenemos suerte, creo que la plantilla está compensada y al final empezaron jugando unos. Si te digo, el primer equipo que esperaba la jornada 1 y el que está jugando ahora no coincide. Y mira, gente que tengo un Marc Fraile que lleva 4 goles, está a un nivel, exacto, espectacular. Y bueno, intentar que eso, que la gente puede, eso, ya, la que se duerma, meter a otro. Y que todos se sientan importantes. El Bastín de Baixa permaneció, sí, y el equipo va a estar track en partidos, Cristian Cuz en el lateral, Lalo, el que entra sabe que te queda. Acabó, ¿no? Que la gente vegi, que no, que a lo mejor, pues no juega. Que digo, hostia, como me duerma, este me va a sentar o a jugar el que está detrás, que me está petando. El que te diga abans, tú le hemos dicho al jugador, oye, que no vas a jugar, ¿eh? Para el diumenge el poses, un diumenge, otro diumenge. El missatge, no. A mi me da igual el que me digas, voy a jugar igual. El que han de veure és que realment que tinc competència i que està darrere el pugui apretar. Yo creo que lo he dicho aquí en varios programas, que es un éxito tuyo, porque yo sé que influyes en los fichajes, conocer la gente y traer gente como traes tú, que tiene hambre, que quieren ser jugadores. Que eso es muy importante. No es gente que venga de vuelta, que viene por un sueldo, sino gente que quieren ser jugadores. Y estos dos últimos años, bueno, el año anterior también, creo que ha sido el éxito de la Peña. Que han traído jugadores que han querido, lo que dice, que se dejan todo lo que sea porque quieren jugar el domingo. Y eso es muy importante. Esta categoría es la clave. Claro. Al final, segunda B, segunda ref, primera ref, no hay a Messi, no hay a Cristiano. No hi ha jugadors d'aquest tipus que tinguin aquest factor de desequilibrar un partit, com tenen la primera edició. Aquí són, bueno, sempre hi ha jugadors més bons, però el nivell és semblant. Has de buscar jugadors que tinguin aquest plus, que et donin aquest plus de voler tirar cap amunt i no equivocar-te. Jo crec que la Peña Esportiva s'equivocaria algun dia, un dia que estigui jo o no estigui jo, si es gasta molts diners en un jugador. Seria un error, perquè no crec que sigui
la fórmula per trobar jugadors. És intentar encertar amb aquest tipus de jugador, que és complicat realment, però és la clau. I tu dius abans que encara és pronte per a veure com es col·loca cada equip, tal. Aneu prenent posicions, tu eres un gran coneixedor del futbol català, està sorprenent algú el Manresa o... Jo crec que el Manresa, jo crec que el Manresa no acabarà la Lliga dalt. És el, en teoria és el que el que és més estrany que sigui, sí, però mira, per el nom del... És un equip que comença totes les temporades igual, la tercera ha passat, l'any passat va començar líder destacat i va arribar un moment de la Lliga que se va complicar, al final va acabar perquè tenia un avantatge important, però és un equip que comença molt molt fort, juguen sempre els mateixos o gairebé sempre. Després està l'Espanyol B, que un dia guanya, un altre dia és al final, un filial. Per mi el València és un tros d'equip, que la victòria del Sevilla és molt bona, és un tros d'equip. L'Espanyol B és un equip fet per estar dalt, pel tipus de jugador que té, però sí que és veritat que és irregular. És un equip molt irregular, que és capaç de perdre camp del Prat. Més irregular que l'any passat, fins i tot. Sí, jo penso que sí, però sí que és veritat que és un equip que si t'agafa mal dia bo, és molt molt complicat guanyar-lo. Hèrcules, doncs, bueno, l'equip amb més pressupost de la Lliga, Badalona, que ha fet una aposta una altra vegada important per estar dalt, però és el que dèiem a vegades, els diners no fan que tu tinguis un equip competitiu a segona ref o a primera ref. S'han gastat molts diners amb jugadors, Peque Polo, Frank Carbia del Nàstic, Edgar del Nàstic, i no et garanteix res, la veritat. Ja et dic, penso que estarà molt, molt igualada. Serà una lliga... Dir-te qui estarà dels 5 primers... Complicat. No m'atreveixo. I dir-te dels 6 que baixaran, a dia d'avui... No mullar-me, sí, eh? Sí, perquè l'Ebro també s'ha reforçat molt, està baix ara en 4 punts, però està, l'Olot sempre és al final... És un molt bon club i està baix. El Prat un dia guanya, un dia perd, però també està, i el camp és complicat. El Prat hi ha moments que sembla que se'n va cap a baix i t'enganxa 3 parts i guanyant i s'enganxa una altra vegada allà. La lliga serà... La lliga de 3 punts. És el que deia Ernesto abans, que com pots tenir una ratxa bona, estàs bé, i perds 3 partits, et comencen a temblar les cames i es complica la història. Ja es va veure l'any passat, Saranyola va estar líder, va acabar baixant. La lliga és... Bueno, aquest grup és tremendo. Aquest grup i el d'Andalusia és el que parlem moltes vegades. Encara que sigui segona ref, fer els grups per proximitat, per mi és un error, perquè desvirtua la competició d'una manera molt gran. I deixem ja la segona B. Temps ja per a Isi. Conta-mos, t'han donat molt la tabarra per telèfon. Quan va estar el Precio así i Mario també van dir, bueno, tampoc no chuta mucho. O sea, nada, es verdad es que... Es el bloque. Es verdad que al final, sí, el portero al final es el que cuenta la portería cero, pero el trabajo del equipo está siendo, o sea, perfecto. Porque creo que en 7 partidos nos han hecho 2 ocasiones claras. Después nos llegan y tal, pero ninguna clara que dijera, no han podido meter el gol, tal. Pero bueno, al final dice también mucho pues de lo que te decía antes, el trabajo del equipo, la idea del míster, que al final pues que eso cuenta, que todos vayamos a su idea y que, lo que te decía también, partido a partido y que siga. Y para los que no estuvieron ayer en el Superderby davante el Portmany, que ¿cómo puedes contar? ¿Cómo viste tú el partido desde la portería? Bien, la verdad que no esperaba a tanta gente en el campo como... No había vivido todavía un derbi aquí en Ibiza y los partidos que había ido, o sea que hemos jugado, tampoco había mucho ambiente y la verdad que fue un derbi... Portmany es un descans que més sí, persona sí, sí, Rosega. Sí, muy bien, fue un partido muy duro, nos lo pusieron muy difícil, es verdad que antes del gol de la genialidad de Samu tuvimos un par de ocasiones también para haber matado el partido y bueno, pues al final en el minuto 93, como más nos gusta, pues... A los casi todos los futbolistas, que lo más bonito, justo. La pone ahí mismo. Y de ese primer partido en Constancia, ¿fue? ¿No? El primer partido fue en Inca, que ya era un primer partido de peso complicado, se saca, sí. Empecéis a sacar partidos, el Fortín de San Miquel, es verdad. Vais también a Playas de Calviá, a Magaluf y también sacáis. Sí, es verdad que en todos los partidos, o sea, los 2 partidos que hemos empatado los pudimos haber ganado también. Y bueno, pues al final lo que es fútbol, el día que nos merezcamos ganar y perdamos, pues nos tocará también seguir y ya está, y al final pues fútbol. Tú tienes ya larga trayectoria, has estado en cantera del Betis. Sí, estuve en la cantera del Betis, ¿no? Coincidí con Marc Fraile, que hablaba antes de él, coincidí con él, vivía con él allí. Sí, en el Betis, he estado en Badajoz, en Ceuta, con Kense. Bueno, al final, pues, la rueda de tercera. ¿Y el proyecto de la Peña Independiente te ha sorprendido? Sí, la verdad que ha sido un acierto venir aquí. Tenía otro sitio que... Ofertas. Sí, ofertas donde haber ido. Y al final, pues, ha sido un acierto venir para acá porque no conocía nada, pero el trato desde el primer día del club, las cosas bien hechas, no nos hace falta nada desde el día uno y al final va a ser un club que está haciendo las cosas bien y el día de mañana va a dar que hablar mucho.
y tú ya cuando acaba el calentamiento con los guantes, empieza el partido, tú no estás pensando en el récord, ¿no? No. No como Caro y no cosas mucho de menos. Esta. Hay veces que pienso... Que le marquen al Guijuelo o que le marquen al Burgos. Hay veces que pienso, me cago un día que no puse, que no puse prima por partido, portería cero. Es que Caro perdió el récord porque lo expulsaron, sí. Que tampoco era... Así que sí, es verdad que cuando empieza el partido te olvidas de todo, ¿no? Y más por el portero que está más concentrado o un error mismo es gol y... Pero bueno, sí, al final pues está yendo la cosa así y esperemos que vaya y poder batir otro récord que siga dando de hablar también pues para el club. La Peña Independent ha armat un bon equip, tu parlaves de Samu Pinto... Andrada, no, nosaltres vam jugar pretemporada allà, sí, ens van guanyar, no, però... i es veia que és un equip que competirà bé. I té molt de mèrit, estrena en tercera. I tant, i començar així, i després torna a dir el mateix. Jo, pel que he sentit del club, és un club que té ganes de créixer, de tirar cap amunt, que té ambició, i això és més important a vegades, que a vegades aquestes ganes de créixer, el jugador ho veu, això li arriba. Si el tracte del jugador el tens bé, per exemple, un jugador té una prova en el metge, una ressonància, el club t'ajuda... T'acompanya, t'ajuda... T'acompanya, tots aquests detalls, a vegades potser no cobres tants calés, el pis, i t'ajuda molt. El pis a Eivissa és clau. Però són els detalls aquest de club, que et fan una mica més gran a vegades. El tracte amb el jugador és importantíssim, et fa perquè després els jugadors parlen. Tu vols fitxar un jugador i parlen entre ells. Oye, ves a la Peña Independiente que paguen el dia, que te van a tratar bien, i a vegades tu dius, hòstia, prefiero ganar 3 en vez de 5, però estar bien. I això costa molt cada... A final de mes cobrar, no estar pendent... No, i cobrar a final de mes, però sobretot les altres coses que té, això que et dic. T'has de fer una ressonància que te la puguis fer. Que et tractin bé, saps? I aquestes coses són coses que els clubs el fan créixer. Jo, per exemple, a Badalona, que és on estem més anys, amb el president tenia aquestes xerrades. Detalls tontos, jugo que fa 100 partits. Doncs tenia un detall amb ell, que és una tonteria, sembla una tonteria, però... Però és veritat, són coses que el club el fan millorar i... I que a vegades sembla que no, però són detalls importants per al jugador. És important això, no? És un club molt familiar. Un club molt familiar, des del dia 1, o sea, nos han tratado increíble y no nos hace falta, o sea, no nos ha hecho falta que lo pidiéramos, que ya estaban dándonos. Y al final, pues dice que de un club, porque al final humilde, trabajador, porque al final no nos hace falta nada. Y bueno, al final eso es de agradecer. Yo he jugado por ahí fuera en otro sitio y no he tenido tan bien trato. También niños, ¿no? Me comentó el presi. Sí, sí, ¿no? Llevo a los alevines también. Y sí, al final pues metido en el mundo del fútbol, que es lo que me gusta. ¿Fin de semana, sábado o domingo? Domingo contra Poblense, 12, ¿no? 12 de la mañana. Otro gran partido. Otro partido duro. Y a ver si podemos seguir con la portería cero. Otra vez 1-0 en el 90 y seguimos. Y sí, enhorabona. Muchas gracias. Molte gracias. Buenas nit. Ernesto, buenas nit. Buenas nit. Se veien dilluns. Tolo, buenas nit, moltes gràcies. Esperem, confiem que tindré el l'avi ja per ahir dansant el cap de setmana per veure el futbol. Manolo, moltes gràcies. A vosaltres. Enhorabona, però tu ja saps que la temporada passada el teu nom ja està ahí en les lletres daurades, ese play-off. Ese partit del Rico Pérez, que se mos va escapar també. Ja dic, el millor l'any passat va ser, a part de tot això, el dia a dia amb els jugadors. I aquest any sembla que és igual fins ara. El dia a dia és una meravella. I anar entrenant cada dia i estar a gust i tot, espectacular. Espectacular, de veritat. I bueno, gràcies per deixar-me venir. Un plaer. I qualsevol cosa que necessiteu, doncs encantat. Un plaer. Sort per a ese superderbi i sort també per a la Copa del Rei, a veure si podem eliminar el Màlaga i continuar somiant. Ojalá, merci. I sobretot que vinga gent. I tant, si pot ser, sí. Fins així el nostre temps de Planeta Futbol. En uns minuts tornem, protagonisme, com dèiem, per al món de la cistella amb dos jugadors del Clas Sant Antoni. Hola, bona nit de nou. Obrim finestra poliesportiva, com dèiem, esta nit protagonisme per al món de la cistella amb dos jugadors del Clas Sant Antoni, que ja suma dos victòries. Esta nit s'acompanya Aleix Haro, bona nit, benvingut. Moltes gràcies. Ara després anem en tot. I el sostre, podem dir, de l'equip, Vinícius da Silva, bona nit. Bona noches. I enhorabona per aquesta segona victòria. Com va anar diumenge, partit al Ginet? Me comentàveu que més complicat del que semblava, no? Sí, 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 partit difícil. Són un equip que a casa lluiten molt i omplen el camp, porten molta gent. I la veritat que va costar, però al final ho vam treure i és l'important sumar la victòria i cap a casa ja pensar la setmana que ve.
Sobretot important, després d'aquestes primeres dues derrotes, no? El calendari no ens ha afavorit gens ni mica i ara era important sumar una nova victòria i... Sí, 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 és cert que els dos primers partits, pues el que comentes tu del calendari, eren dos partits molt, molt exigents contra... Benicarló. Benicarló, Menorca, són dos plantilles que, bueno, que el seu objectiu és lluitar per tot i estar per dalt. I bé, important, a poc anar sumant, ja portem dues seguides, ara aquest cap de setmana aquí a casa contra l'Hospitalet. N'hi ha que fer fort i... Exacte, a veure si podem treure ja tres seguides i a poc a poc anar mirant cap amunt. També hi ha imatges d'una de les presentacions, una roda de calentament. Vinicius, sí. ¿Com està yendo estos primeros contactos? Aquí, en Ibiza. Bueno, la verdad es que me ha impresionado un poco, me ha impresionado un poco porque... ¿Para bien? Sí, para bien, para bien. Me ha gustado mucho como... Me ha recepcionado muy bien, la verdad. Todo el mundo, desde el club, desde la gente que he conocido, eran personas nuevas. Yo pensaba que me iría a costar un poco más, pero al final me ha salido muy bien. ¿Cómo fue la llamada? ¿Es a través de él, de Grimau, de Flores? Dos, la verdad es que los dos, de Grimau me llamó, pero creo que Aleix me llamó primero que ya Grimau. Aleix te llamó para preguntarte, ¿qué estás haciendo? ¿Qué estás? Grimau también me llamó y me enseñó todo el proyecto y todo, y la verdad es que me gustó mucho y obviamente cuando tienes a un compañero que ya lo llevas hace tiempo, pues te ayuda. Y luego el equipo, que es un club familiar, sí. Piña... Pero no exento de muy profesionales. A ver, sí, porque como has dicho tú, creo que somos muy jóvenes y tal, estamos entrando en ese mundo profesional ahora mismo, pues somos jóvenes, pero creo que lo tenemos todo para hacer muy bien la temporada. Aleix, parlàvem esa primera, entre cometes, poalada de Guafreda, el Benicarló, pero claro, el Benicarló es un desequipazos que n'hi ha, y después una transopegada, pero ahora ya dos victorias, i ja entrem en dinàmica, a veure si entrem en aquesta dinàmica de l'any passat. Sí, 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 estaria bé el que t'he dit abans, intentant encadenar les màximes victòries seguides possibles. Els dos primers partits no estàvem en una mala dinàmica, estàvem entrenant bé, jo crec que hem fet la pretemporada, hem estat també molt bé. I va ser més la contundència del resultat, sobretot de Benicarló. Sí, el primer partit sobretot, més jugant aquí a casa, potser una mica massa voltat el resultat final, però bueno, hem seguit treballant bé després de perdre els dos partits i bueno, ara a poc es va veient, hi ha dues victòries seguides i el que t'he dit, a poc anar mirant cap a dalt. I respecte a l'any passat, quines són des del teu punt de vista? Hem guanyat, joc interior, força, canvi, jo crec el plantejament que... és semblant... Respecte a l'any passat, trobo que l'equip està... més equilibrat. Va haver un punt de la temporada passada que l'equip no anàvem tots a una, o hi havia una mica de sensació ja de que se'ns feia molt llarga la temporada, i crec que aquest any estem treballant molt bé, tenim molt bona relació entre nosaltres, a part fora de pista, que és un aspecte també molt important, i ja et dic, jo crec que és un equip bastant ben compensat. Ahí estem veient les imatges de Vinicius, precisament en algun palo, Contams, ¿qué es lo que demanda el técnico Flores? La verdad es que le gusta la intensidad, le gusta que siempre que entre en la pista no se importa mucho con lo de meter o de fallar, eso. Lo que le gusta más es la intensidad, quiere que todo el mundo que está en pista te entregue la intensidad que él necesite y que el equipo necesita, ¿sabes? Por eso es lo que siempre pide, al final somos jóvenes, tenemos 20 años, pues al final tienes que... La intensidad es el... 20 años, sí. La intensidad es el mínimo que tienes que dar. Es que está diciendo de mí, 20 años. Y 2'14". Y 2'14", sí. ¿Tú jugues de 5? Sí, sí, yo juego de pívot, siempre juego de pívot, bueno, a la altura te lanzo un poco, ¿no? Pero estamos aquí, si necesito un base, también lo puedo hacer. Y contàveu abans de que, a banda de que la telefonada de l'estiu pot vindre del contacte en Aleix, havíeu coincidit ja en Badalona, no? Sí, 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 havíem estat dos anys jugant junts i, bueno, a part d'estar jugant junts també des del primer moment teníem molt bona relació, vam fer molt bona amistat a Badalona, bueno, me l'emportava a passejar molts dies, que estava allà, si no... I ara també, no? Ara també, però ara ja, ara el tio és més gran, estem aquí els dos sols, però no, sí, sí, vam fer molt bona relació i, bueno, és el que comentava ja abans, també aquestes coses t'ajuden a prendre la decisió, a tirar-te a convèncer-te i jo encantat de tornar a estar amb ell.
el míster o Jordi, vol dir, bueno, feu binomis, trau de festa, trau a passejar a Vinícius. No, bé, bé, ho vam fer entre tots una mica. I una vez ya tan llamado, decides firmar. No, claramente te lo piensas un poco y sí, tal. Venirte a una isla. Sí, no, al final. Él te puede comer la cabeza, pero. Al final, pero. Pero es verdad que no es así en el momento que lo piensas, pero. No sé por qué me interesaba. Me ha gustado cómo me ha hablado Jordi del proyecto y por eso. Jordi es convincente. Sí, sí, me ha convencido bien. Y luego llegas, primeros entrenamientos. Ahora, y te convences más. Sí, me ha gustado porque estamos entrenando en una intensidad muy alta a principio de pretemporada y es, yo creo que es lo que un joven jugador necesita, entrenar bastante para mejorar. Es lo que yo buscaba. Y es de plata, ¿eh? No, sí, es de plata, sí. Y l'objectiu d'enguany, mos marquem alguna fita o...? Bueno, no, a dia d'avui... No. Sense pressió. Exacte, no crec que hi hagi ninguna fita marcada, però... Home, jo crec que després de com va anar la temporada passada, és veritat que potser molta part de temporada vam estar jugant per sobre del que era el nostre nivell o del que s'esperava de nosaltres, però jo crec que sent realistes tenim plan per estar play-offs, sí. I al final es classifiquen 8 equips i jo crec que si seguim sense pressionar-nos a nosaltres mateixos, treballant com estem treballant i els resultats acompanyaran i podem estar per dalt. Digues, dissabte contra qui juguem? Dissabte jugàvem contra l'Hospitalet. Partit també interessant. Bueno, un partit interessant, sí. Ells crec que van, no sé si van un guanyat, tres perduts i... Bueno, s'ha de treure com sigui, és al final aquí el que compten són les victòries i ens posaríem ja amb un balanç positiu i amb tres victòries seguides. Ell ja porta un any, tu llevas todavía dos partidos. ¿Te ha sorprendido el ambiente en el pabellón? Sí, sí, me ha sorprendido mucho, la verdad, muy bien positivamente. O sea, tenemos la gente que viene allá por nosotros y no nos presionan, siempre nos están apoyando. ¿Animando? Sí, animando. Desde el primer partido, un partido que... Infelizmente hemos perdido, pero nos han apoyado los 40 minutos que hemos tenido y la verdad es que me ha impresionado mucho. És això, sobretot, no? Que la gent... És ambient de bàsquet... Exacte, sí, la sensació de família, de fer poble, d'això, en plan... Bueno, jo recordo l'any passat l'evolució que ha tingut... I és ambient de bàsquet, no de futboleros que van al bàsquet, sinó ambient de bàsquet. Exacte, sí, i de créixer. Me'n recordo els primers partits, sí que es veia el pavelló de la temporada passada més buit i després veies l'últim partit de la temporada i deies, hòstia... Sí, també començaven i encara tenien alguna cosa de restriccions de Covid... Sí, també, sí, però no, però molt bé. I després surts del pavelló i encara hi ha gent per allà esperant-te, estàs una estona parlant amb ells i es disfruta i veus com la gent també disfruta. Anem a fer una prova. Aleix, què destacaria de Vinícius? Com a jugador i com a persona. Com a persona, que és un tros de pa, tu el veus així, un tio de 2'14 i dius no, però la veritat que és molt bona persona. I a la pista també la facilitat que té per moure's o per córrer a la pista amb l'alçada que té. Jo crec que pocs jugadors es veuen d'aquestes dimensions i que es puguin moure amb tanta facilitat. Són ja i moren. Sí, quasi. T'ha tratat bé, eh? Sí, m'agusta. I què destaquem d'Aleix? Hablando de personalmente, pues básicamente lo mismo. Es una persona, como ha dicho él, que desde el primer momento que pisé en España con 16 años me ha recepcionado muy bien, me ha hecho sentir confortable, ¿sabes? Cada vez. Y bueno, una buena persona. Y dentro de la pista, pues bueno, la manera que me encanta es como pasa el badán, ¿no? Porque es un os buscáis más. Si no, más no, que, os buscáis si no. Más que. Como le busca siempre ahí para finalizar, pues me encanta. Y si no es el vestuario, se lo dices, ¿no? Bueno. Diguem, partit Hospitalet. Dissabte a les 7:30. Fem una quidra, no?, per al públic. Sí, home, s'ha de guanyar com sigui. Necessitem fotre gent allà, disfrutar del partit, ja per la tercera seguida, la segona seguida ja a casa, i després de com va anar l'últim partit a casa, jo crec que ens mereixem que vingui gent i ells també es mereixen de disfrutar.
Contra l'Hospitaleta por la tercera, ¿no? Por la tercera, sí. I ahora sí pot ser menos Jordi Grimau dependència. Hòstia, sort que va aparèixer ahir el Jordi. Ahir es van marcar 25 punts, no? Sí, molt bé, va estar ahir el Jordi impressionant. No, també està ahir per això, no? Sí, bueno, al final és un jugador diferencial, vull dir, té una experiència que dintre de l'equip ens aporta molt. Si no se retira, que doni el callo. Sí, tant. No, es pot aprendre molt del Jordi. Aleix, moltes gràcies. A tu. Bona nit i a seguir creixent. A veure si guany ese playoff i fem algo de somiar. Esperem que sí, moltes gràcies. Què tal l'experiència? Muy buena, muy buena. Repetiremos, ¿no? Sí, más veces. Esos dos 14 tienen que volver. Gracias. Moltes gràcies. Muchas gracias. Ben, fins així el nostre temps de Deportiv. Dilluns que ve tornem amb més esports.